I gràcies per haver-me convidat a venir a parlar d'això, perquè primer que és un tema, jo penso, molt interessant i molt de país, com deies tu, però no de país amb el sentit de país de frontera, sinó amb el sentit de societat, d'allò que nosaltres volem fer de la nostra societat. I després també gràcies perquè m'agrada molt xerrar, ja ho descobrireu. Així tot, haig de reconèixer que fa una mica de por, i tinc una mica de por. He fet moltíssimes classes a la universitat, moltes conferències, però que em veus una sala tan plena i que corren les cortines perquè cap hi ha més gent darrere, agafa una mena com de suor freda. Però bueno, espero que us ho passeu bé. Bueno, que aprengueu moltes coses, volia dir. Un dels problemes sempre és encertar el nivell. Jo he triat un nivell no massa aprofundit, tampoc massa superficial. Pot ser que algunes coses les trobeu simples i d'altres complicades. Jo estaré atent a les vostres cares i si cal rebaixar o explicar més alguna cosa, doncs ja ho aniré fent, i si no, després de les preguntes, doncs parlem de tot el que faci falta. A veure... Vale, doncs, a veure, dues puntualitzacions abans de començar. El títol és aquest, Explicacions de la violència, avenços neurocientífics, parlaré també de genètica, però abans de començar hi ha unes quantes coses que m'agrada sempre deixar clares amb aquest tema, perquè quan hi ha polèmica sempre és, o gairebé sempre és, perquè no les he explicat prou bé. Explicar no vol dir justificar. Jo explicaré des del punt de vista de la neurociència i de la genètica per què a vegades ens comportem tots, alguns més que d'altres, però tots de manera violent, però això no vol dir justificar en cap cas cap acte de violència. Això una cosa. Després, un altre aspecte és que explicar la violència des del punt de vista científic, en el fons no vol dir res més que entendre per què el nostre cervell ens fa cometre a vegades aquests actes o per què els acabem cometent, això no implica interferir en cap cas amb els professionals de la justícia. Vull dir, explicar, entendre per què hi ha persones propenses a actuar amb violència, entendre que potser hi ha alguns gens que ens condicionen alguns més que d'altres a ser violents, no implica en cap cas que aquestes persones no puguin ser imputades pels delictes que han comès. Només implica que quan després tornin a quedar en llibertat, si el seu delicte és prou gros com per acabar a la presó o en un centre de menors, haguem pogut fer tot el possible per rehabilitar-les perquè quan surtin no tornin a cometre els mateixos delictes pels quals han estat ja condemnades. Després veurem un parell de, si tenim temps, un parell de casos que porto, un és de la violència de gènere, on certament la major part de persones condemnades per violència de gènere no surten rehabilitades. N'hi ha que sí, però moltíssimes no. I potser part d'aquesta explicació, part estigui justament amb aquests gens. I després també posaré alguns exemples que... No vull que ningú se senti ofès, després els matitzaré absolutament tots, però penso que són exemples per introduir el tema. Bé, el tema de la violència sempre s'havia tractat tradicionalment des del punt de vista de la sociologia, de la psicologia. Sempre que s'havia intentat fer des del punt de vista de la genètica, fa dècades, havia estat per estigmatitzar persones. I per això és un tema encara tabú. De fet, ara estem en un punt de recerca, de coneixements, en el qual podem començar a parlar d'aquest tema amb coneixement per no estigmatitzar a ningú. Per tant, també vull deixar molt clar que tot el que diré no és per estigmatitzar absolutament a ningú. I abans havia estat així, amb coses tan, anava a dir, estúpides, com per exemple hi ha un treball dels anys 30, en el qual s'intenta relacionar els grups sanguinis amb la propensió a ser violent. Hi ha un treball fet al Japó, que justifica perfectament, entre cometes, que els taiwanesos són una raça especialment violent
perquè el percentatge de persones amb el grup sanguini B és més elevat que a casa seva, que al Japó. Vale? Per tant, vull aclarir tot això i que en cap cas res del que diré és per estigmatitzar ningú. Bé, bona part del que diré està centrat doncs, en aquests dos llibres que ja han comentat, però més que res perquè sapigueu, aquí hi ha els enllaços aquests, que això després ho tindreu en PDF, que us ho deixaré tot, doncs aquí amb els enllaços s'entra directament doncs, a pàgines del llibre. Vale, comencem. Què és això de la violència? Clar, quan parlem de violència ens trobem ja amb una dificultat, que és la dificultat de definir una paraula que de fet utilitzem cada dia, i més vosaltres que us dediqueu doncs, a aspectes relacionats amb la violència. A vegades, però, jo penso que no és tant la dificultat de definir-la com la dificultat d'interioritzar què significa en el nostre dia a dia. I ara veureu per què em refereixo a això. Veiem uns quants exemples agafats del diari d'aquestes últims 15 dies. ¿Vale? Un home brasiler mata la seva parella amb una arma blanca a l'Hospitalet. Jo estic gairebé convençut que tots coincidiríem que matar qualsevol altra persona és un acte de violència. Molt bé. És un tipus de violència, no l'únic, l'assassinat. Però jo em pregunto, quina rellevància té que sigui brasiler? Si hagués sigut suec, seria menys important el crim? O més? No està això, en certa manera, no sé si dir propiciant, afavorint, si més no, suggerint algun tipus de relació que pot alterar la nostra percepció de la mateixa paraula violència? Per això parlo. Suposo, no sé si es veu el que hi ha a sota o aparto la cadira. Si tots ho veieu darrere també. Ah, teniu una tele allà, que bé. Vale. Doncs, per això parlo de violència individual, un home que en mata un altre, una persona que en mata un altre, però que en el fons aquí també hi ha un rerefons social. Vale? Un altre cas. La fiscal vol 11 anys de presó per als 6 agents del cas Benítez. És aquest cas, ja ho sabeu, d'aquest empresari que sempre es deia del Gai Eixample. I què, que fos d'allà? Tornaríem en el mateix cas que va morir després de ser detingut doncs, per 6 agents dels Mossos. Llegint aquest article, doncs, diu... segons la fiscal, que eren conscients que van produir lesions al detingut, algunes de greu, etc, etc, etc. Per què les persones, a vegades, quan actuem en grup, actuem d'aquesta manera? Aquests 6 agents, jo estic convençut que són persones fantàstiques, que han fet centenars, espero que no gaires, perquè no és mai agradable, suposo, haver de tenir algú, ¿vale? Parlo per la mica d'experiència que tinc de la mili, que em van fer ser policia militar i em va tocar portar presoners i detenir alguna persona dins del quartel per facècies. No per res seriós, però ho passes malament sempre. Per tant, en aquests casos ho has de passar mil vegades pitjor. Per tant, persones que segur que han fet actes fantàstics i en un moment donat resulta que passa això. Passa això amb una persona que ja es havia encarat amb ells també. Per tant, aquí ja no estem parlant només d'aspectes individuals, sinó d'aspectes grupals. I aquí també la biologia, igual que amb els individuals, hi té molt a dir. Després parlaré una mica d'això. Un altre. L'acusat de les punyalades a Lleida és aquell noi que va punyalar 5 persones per Lleida, que després van dir que s'havia sigut d'un grup de caprapats, de Logroño, no sé què, aïllat ja dins de la presó per agressions. Per tant, una persona sembla doncs, que es propensa a agredir o que en algun moment donat ha començat a agredir. I aquí ens diu que en un primer examen psiquiàtric es va descartar el seu ingrés per malaltia mental, malgrat ell alega un possible brot psicòtic. És a dir, hi ha patologies mentals darrere de casos de violència o no. També és un tema delicat, perquè el moment en què diguem que sí, i després diré que en alguns casos sí, podem estar estigmatitzant tot un col·lectiu, quan moltíssima gent amb patologies mentals no té cap tipus de violència de res.
I si diem que no, estem dient que persones que potser sí tenen una patologia mental, si no els tractem adequadament, seguiran sent violents per molt que els aïllem de la societat, per molt que fem o deixem de fer. Per tant, és un tema, per això deia, sensible, i costa molt definir fins a quin punt arriba aquesta violència. Ve de la nostra biologia, en el fons, aquesta violència. Això és un estudi publicat fa poques setmanes, en el qual es demostra que els ximpanzés també s'assassinen entre ells. Per tant, l'assassinat no és una cosa exclusiva de la nostra espècie. Ja fa temps que se sabia, això és una foto de l'any 2011, on es veu un grup de ximpanzés assassinant literalment, no sé si dir assassinant, perquè no són éssers humans i l'assassinat inclou una certa consciència, a diferència de l'homicidi, com sabeu molt millor que jo. Jo d'aspectes legals no en sé gens, si dic alguna animalada ja em perdonareu. I l'estan matant. L'estan matant, aquest era el mascle alfa del grup, per tant el dominant, parlarem també de ganes de dominar, i el van matar perquè era massa dominant, tan dominant que no deixava que els altres mascles s'aparellessin amb les femelles del grup. Els ximpanzés tenen una relació absolutament de relacions lliures entre ells, on s'aparellen més o menys tots amb tots, però el mascle alfa, diguem que té prerrogatives quan ell vol aparellar-se amb alguna femella. Bueno, aquest mascle alfa es va passar de la ratlla amb les prerrogatives i els altres el van literalment matar. Domini, sensació de domini o de ser dominat, en un cas que, si fossin persones, diríem que és violència. També fan guerres entre ells els ximpanzés, també fan guerres. De tant en tant, un grup s'esbatussa amb un altre i acaben moltes vegades amb víctimes mortals entre els dos grups que es barallen. Els mascles es barallen, les femelles s'ho miren de lluny. Vale? Una altra cosa similar també amb l'espècie humana. Hi ha molta més propensió a la violència entre mascles que entre femelles. En parlarem també. En aquest cas, els mascles per què es barallen? Bàsicament pel territori de recol·lecció, és a dir, un aspecte purament de supervivència, és a dir, més territori, visc millor, i per accedir a les femelles de l'altre grup. Vale? Un instint molt primari, doncs el que els mou amb ells. Però la violència no es limita només a agredir, a matar. Hi ha altres formes de violència, a vegades molt més subtils, cada vegada se'n parla més. Per exemple, diu el destacat que hi ha aquí, diu, afirmen els indicadors que el darrer any a Espanya, mentre el salari mitjà dels treballadors ha disminuït un 0,5%, els dels directius s'ha revalorat un 7%. És a dir, en un moment de crisi, els que guanyen més, cada guanyen més, i els que guanyaven el que toca, doncs guanyen menys del que toca. Toca o poc, és igual. Clar, això no genera a vegades un sentiment per comparació de desigualtat? Per comparació. No, si tu dius guanyo menys, bueno, què hi farem? Les coses són així. Guanyem tots més, fantàstic. Però no, uns, vale? Per comparació. Una mica la comparació, per exemple, va generar molt debat, aquest cas, d'aquesta noia de 22 anys que volien fer-la entrar a la presó per robar menjar i bolquers amb una targeta de crèdit que ella diu que s'havia trobat. Vale? Quan hi ha altres persones que, també apropiant-se del que no és seu, doncs sabem que ho tenen força més fàcil. No? Clar, això també genera un altre tipus de violència. No tan directa, no tan física, però que a base d'acumular dins del cervell moltes senyals d'alarma, de dir alguna cosa no va bé, l'alarma acaba generant violència. Tot això ara ho reconduiré i ho explicaré com funciona dins del cervell i per què aquests senyals d'alarma poden acabar generant altres formes més acusades de violència. Parlava dels ximpanzés que es barallen, no només es barallen els ximpanzés, també són extremadament col·laboradors entre ells i s'ajuden. I fins i tot quan hi ha algun ximpanzé ferit li porten les restes de menjar que els sobren. Vale? Nosaltres tampoc no som només violents, som extremadament col·laboradors, extremadament altruistes
extremadament empàtics amb els nostres conciutadans. Per tant, és una barreja realment curiosa, on barregem aspectes violents amb aspectes de col·laboració absoluta. Bueno, la col·laboració, el nostre passat, diguem-ne, violent no és una cosa recent, a vegades, seguint el mite del bon salvatge de Rousseau, sabeu que més o menys el que venia a dir, simplificant molt, és que abans es vivia millor, quan vivíem sense cap de les... a l'edat de pedra gairebé, de forma tribal, doncs no passava res d'això perquè érem tots més bons, no, perquè les primeres pintures rupestres ja mostren, per exemple, doncs aquí un senyor travessat per llances. Vale? Per tant, doncs, la violència humana ve de molt de lluny, ve de fet dels ximpancers o dels avantpassats comuns que tenim amb els ximpancers, es manifesta de moltes maneres diferents, fins i tot de formes ritualitzades. Un combat de boxa no és res més que violència ritualitzada. No cal ni parlar del terrorisme. Un altre dels aspectes curiosos de la violència és que moltes vegades depèn de qui comet l'acte, el percebem com un acte de violència o no, i el terrorisme és un d'aquests casos. Els acòlits en el terrorista que fa un acte el veuen com un heroi, no com una persona violent, i en canvi els que han rebut aquests actes doncs és tot el contrari. La violència de gènere, una altra forma de violència, o formes molt més subtils que, per sort, cada vegada més es van posant en relleu i se'ls està donant la importància que tenen, molta més de la que pensem. I ara també us en parlaré, quantes coses que haig de dir. Com seria, per exemple, l'assetjament, l'assetjament, en aquest cas infantil, i que pot ser causa de casos de violència després amb adults, per com això afecta el cervell, i més el cervell d'unes persones que s'estan desenvolupant doncs, en aquest precís instant. Vale? Tot això, tots aquests comportaments sorgeixen d'un òrgan, el cervell, això que tenim aquí dins el cap, un òrgan especialment... a veure, diguem que vist així de fora no és especialment emocionant, no sé, té, però que us imagineu, té el color com del fetge cru, la consistència de la mantega freda, quan l'obres a dintre només veus un garbuix que s'estova i... Vale? No és especialment vistós, és molt més vistós el cor, amb cavitats, amb vàlvules i tot això, però en canvi és el que genera absolutament tots els nostres comportaments. I el cervell es forma i funciona, les dues coses, gràcies a uns gens i a uns programes genètics. Per tant, entendre com funciona el cervell i com genera aquests comportaments implica entendre com funcionen els gens i què fan els gens en el nostre cervell. Neurones, per tant, implica entendre com es formen les connexions entre les neurones. El cervell no és un òrgan estàtic, ell sí que s'està quiet, però l'activitat mental no és estàtica, és dinàmica. La memòria no és que una neurona recordi com es diu una persona i l'altra neurona recordi de quin color és el cotxe que tenim, sinó que qualsevol record, qualsevol percepció, qualsevol comportament és sempre interacció, contacte, xerrera, parlar entre les diferents neurones que tenim al cervell. És evolució, perquè el cervell ve d'un passat evolutiu determinat que ens ha conduït fins aquí, una evolució en la qual tenen més predisposició a deixar descendents els individus més ben adaptats a una situació ambiental concreta que no té per què ser la que hi ha ara, però en canvi hem heretat aquestes adaptacions dels nostres avantpassats, vale? I a vegades hem de lluitar contra corrent, contra la nostra pròpia biologia evolutiva, i després també és un òrgan que pot ser saludable o que també pot estar malalt, com qualsevol altre òrgan del nostre cos. De moment he parlat de violència, però moltes vegades cal distingir entre, des del punt de vista, si més no biològic, cal distingir entre agressivitat i violència. Els utilitzem sovint com a sinònims, jo mateix els utilitzo espontàniament amb el llenguatge moltes vegades com a sinònims, però en els estudis de comportament humà no són sinònims. L'agressivitat és una resposta biològica d'interacció social
en què s'infligeix un dany davant una situació perillosa. Però és una resposta d'interacció social. Vale? Ets agressiu amb algú altre o amb tu mateix perquè et sents malament a la societat on vius. També hi ha l'autoagressivitat. Vale? Però és d'una interacció social. Si no, de què ens faria falta ser agressius? La violència. La violència és un comportament damnós intencional. I aquí hi ha la diferència. L'agressivitat surt de forma preconscient, ara ho explicaré millor. La violència ha de tenir un comportament intencional, és ganes de voler ser agressiu amb una persona en una situació determinada. Es recolza, això sí, en l'agressivitat. Si no fóssim agressius, no seríem violents. Com que som agressius, totes les espècies animals són agressives, perquè si no, no sobreviurien, doncs amb aquesta intencionalitat podem ser violents. Dit així, pot, no sé si sembla fàcil o no, però pot semblar més o menys clara la distinció. Però no ho és gens, no ho és gens, perquè què vol dir intencional? Intencional vol dir que hi ha consciència i que hi ha raciocini. Però, per exemple, en casos de determinats trastorns mentals hi ha consciència que allò no està bé, que allò és fer un acte d'agressivitat innecessari, i aquí afegeixo jo una altra paraula, vol dir que hi ha agressivitat necessària, si parlo d'agressivitat innecessària. Per exemple, veiem aquesta foto d'aquí, una senyora estirant els cabells d'un pobre noi. Bueno, nosaltres això és una instantània, moltes vegades quan mesurem la violència i l'agressivitat fem una instantània d'aquell moment, però del que veiem, què està passant per dins del cervell d'aquestes persones? Potser és que abans el noi li ha fet una trastada i ell s'està defensant, i per tant és una agressivitat necessària per defensar-te tu. Vale? I aquí està aquesta diferència entre necessària o innecessària. Deia que és una resposta biològica d'interacció social, però encara és més sorprenent, perquè des del punt de vista neuropsicològic l'agressivitat és una emoció. És una emoció, com ho pot ser la por, com ho pot ser l'alegria, com ho pot ser... No hi ha gaires emocions, el que passa és que costa molt de classificar-les, perquè poques vegades sentim una emoció aïllada de les altres. Moltes vegades quan sentim por també sentim agressivitat per defensa. O quan sentim, no sé, o podem sentir por i tristesa, o... Vale? Per tant, costa molt definir aquesta és aquesta emoció i aquella és l'altra. Però l'agressivitat és una emoció. Què són, però, les emocions? D'aquí ve una altra confusió que es fa sovint, confondre emoció amb sentiment. Una emoció, des del punt de vista de la neurobiologia, és un patró de reacció predeterminat, per tant, que no controlem nosaltres conscientment, neix espontàniament, que s'activa davant d'estímuls ambientals. Per exemple, o inclosos els estímuls socials. Els estímuls socials, el fet d'estar aquí, jo ara puc sentir-me espantat, ho deia abans, perquè veig molta gent. Això, aquesta por que puc sentir jo, és una emoció, no la puc controlar. El moment en què jo la racionalitzo, en aquest moment es converteix en un sentiment. Però l'haig de racionalitzar. Però això ve posterior. Ve posterior perquè aquests patrons de reacció, de fet, són instintius perquè estan directament relacionats amb la supervivència. Ara us posaré un exemple aquí. I per sobreviure, la raó a vegades sobra. És molt trist, anava a dir. No sé si és trist o no, funcionem així, però és així. Poso un exemple. Vale? Bueno, a veure, aquestes emocions s'originen, no és que tinguin un lloc en el cervell, s'originen en una estructura concreta del cervell, que és, veieu la fletxeta? És aquesta d'aquí? Vale? S'anomena l'amígdala. No són les del coll, eh? Estan dins del cervell, n'hi ha dos, una a cada hemisferi. Són les zones del cervell on s'originen totes les emocions, tant diguem-ne les positives, com podria ser l'alegria, com les negatives, que pot ser la tristesa, el que sigui. Això de positives i negatives és subjectiu. Totes són positives perquè totes afavoreixen la nostra supervivència. Per tant, com a individus, qualsevol emoció és en principi positiva. Imaginem que estem caminant per un bosc fosc
Ara aquí hi ha molta llum i costa fer sensació de por, però si estiguéssim a les fosques, imagineu-vos doncs, que caminem per un bosc fosc, esteu sols, cadascú de nosaltres està sol, sentim un soroll amb unes branques. No? Veiem l'ambient, tot fosc, amb boira, no veiem què ha generat el soroll. L'ull, l'òrgan de la visió, envia els senyals cap a què s'anomena l'escorça òptica, que és la que les descodifica i ens fa la imatge mental d'allò que estem veient. Curiosament, l'escorça òptica no està aquí davant, encara que els ulls estiguin aquí, està just en el clatell, vale? Està aquí darrere, això és la part del davant del cervell, i això d'aquí és la del darrere. L'escorça òptica interpreta això, ens fa la imatge mental d'allò que estem veient i envia ràpidament un senyal cap a l'amígdala i li diu: perill, és fosc, no veu res i has sentit un soroll. Perill. Això ens pot donar emoció de por i ràpidament l'amígdala, això són fraccions de segons, trigo molt més d'explicar-ho que no pas el que és en realitat, sinó malament rai, Ràpidament es comunica amb l'hipotàlam, que és aquesta zona que hi ha aquí, que és la que gestiona la memòria. No és on resideix la memòria. La memòria no té un lloc físic al cervell. Neix de la connexió de determinades neurones, però es gestiona aquí. I la nostra memòria, per tant, la nostra experiència passada, fixeu-vos que ara aquí ja estic parlant de neurones i d'experiència, per tant, d'aprenentatge, vale? Bueno, això és la por que notem, La nostra experiència passada, això, envia un senyal cap a l'escorça del cervell, la part d'aquí davant, que és on es generen les funcions més elaborades, el raciocini, per exemple. I això, ara, tenim la por inconscient i el raciocini diu, per experiències passades, pot ser un fantasma, vale? Per no posar una cosa més tètrica. I ràpidament això envia un senyal cap a les cames: fuig corrents. Això és una emoció. Sobrevivim al perill de l'hipotètic fantasma perquè fugim corrents. I quan ens adonem de tot això conscientment, ja estem corrent. Per això dic que l'emoció és preconscient. Perquè si haguéssim de pensar tot això, si fos un perill real, ja no hi seríem. Vale? Però una altra persona pot veure exactament el mateix i en lloc de fugir, el senyal és baralla't i defensa, tingues una reacció agressiva. És una reacció completament diferent davant una situació idèntica. I aquí un aspecte important, i és que davant d'una mateixa situació cadascú es comporta de manera diferent. On radica aquesta diferència? En dos punts. Un és els nostres gens i l'altre el nostre aprenentatge. Jo ara parlaré també molt de gens, òbviament, no? Això em dedico. Però el que no vull en cap cas és menys tenir el paper de l'aprenentatge, ja ho veureu sobretot cap al final, just al contrari, just al contrari. La solució passa per l'aprenentatge. Si l'experiència, continuo amb el mateix exemple, si l'experiència ens diu: oh no, aquests sorolls són les fulles que mou el vent, que bonic, no? Quin plaer sentir el vent que passa entre les fulles, doncs em sentiré a gust i relaxat. Però també forma part d'aquesta experiència, vale? Per tant, d'aquests aprenentatges. L'agressivitat com a base, per tant, a veure, parlar de violència, en el fons, si parlem des del punt de vista biològic, és parlar també d'agressivitat. Per tant, ara em centraré bastant doncs, en l'agressivitat. Vaig mirant que no em deixi res que tenia aquí apuntat per dir. L'agressivitat, deia, forma part del nostre mecanisme bàsic de supervivència. I qualsevol aspecte del nostre comportament que es relacioni directament amb la supervivència va associat a plaer. És la forma que té el nostre cervell de què sobrevivim. El menjar va associat a plaer. Quan mengem sentim plaer. Si no, no menjaríem. O molt sí, però hi hauria potser gent que no, i moriríem de gana. De fet, alguns casos d'anorèxia van relacionats amb alguna patologia relacionada amb la relació entre menjar i plaer. Vale? No tots, ni de bon tros, però n'hi ha alguns que sembla ser que sí.
reproduir-se. El sexe produeix plaer, perquè si no en reproduíssim, com a espècie, ens extingiríem. Doncs l'agressivitat també genera plaer. Clar, la qual cosa vol dir que una persona que s'acostuma a tenir reaccions agressives i li funcionen bé, té tendència cada vegada a tenir-ne més o més intenses, perquè nota plaer. És un plaer que es deriva, sembla ser, del plaer de la cacera. És un plaer que senten tots els animals que són carnívors, i nosaltres som també caçadors. De fet, no som carnívors, som omnívors, de fet, més vegetarians que carnívors, basem més l'alimentació amb les verduretes que amb la carn, però també notem, o els nostres avantpassats segur notaven plaer quan caçaven, i caçar és un acte agressiu per l'animal que estàs caçant, per descomptat. Vale? Per tant, és un altre aspecte tenir en compte aquest del plaer. Bueno, això, aquí tocava dir-ho dels avantpassats que també caçaven. Vale? Però caçar no és l'única font d'agressivitat. Ara estic parlant, avui parlant una mica de quines fonts del nostre entorn, de la nostra pròpia biologia, poden generar comportaments agressius. Un és la cacera, un altre és la competència. Tots els molts animals, no tots, però molts animals competeixen pel territori, competeixen per l'accés a una parella reproductora, competeixen per l'aliment. Nosaltres també competim, entre nosaltres som una espècie que competeix entre nosaltres individualment i un grup amb un altre grup humà. Aquesta competència va relacionada a un altre aspecte que s'anomena dominància social. I és aquest instint que no tothom té per igual, perquè també depèn d'alguns gens, i de l'aprenentatge, per descomptat, que és aquest instint de voler, no sé com ho diria, tallar el bacallà, de ser el que mana, vale? De ser el que està a dalt. Vale? Manar moltes vegades genera plaer a la gent que li agrada manar. I ja està bé, perquè a qualsevol grup social cal que hi hagi uns dirigents que més o menys organitzin o interpretin les necessitats d'aquell grup. Però aquesta dominància genera, sens dubte, competència. Potser hi ha tot un grup de gent, els d'aquí estan en blau, que no tenen cap interès a dominar, hi ha gent que no té cap interès a tenir dominància social, però n'hi ha d'altres que sí, i entre ells potser només un pot acabar sent el que mana de debò. Per tant, hi ha una competència. Això és a nivell, per exemple, dels adolescents. Sé que aquí molts o bastants treballeu amb temes d'adolescents, és el que tantes pel·lícules han reflectit també, com aquesta d'aquí, això és West Side Story, no? Doncs és competència entre dos grups per una pista de bàsquet i per poder jugar amb la pilota, però en el fons és competència territorial. I qui s'enfronta? Els dos que dominen dins cadascun dels seus grups. Per tant, això barreja competència entre grups territorial i competència individual entre dos líders, per dir-ho d'alguna manera, i que acaba doncs, amb l'assassinat d'un en mans de l'altre. Qui controla la dominància social? Bàsicament una hormona que coneixeu tots que s'anomena testosterona. Moltes vegades s'ha dit que la testosterona és l'hormona de l'agressivitat, que les persones que produeixen més testosterona són més agressives que les que no en produeixen. S'ha vist que no és cert. És un d'aquells preconceptes que cal desterrar i oblidar perquè complica més la situació que no pas ajuda. La testosterona el que fa és afavorir el desig de dominància social. Això sí. I com s'aconsegueix la dominància social? Doncs una de les moltes maneres, no l'única, però una de les moltes maneres és a través de l'agressivitat, perquè és un sistema d'interacció social. Però no l'única. Vol dir que una persona, per tenir molta més testosterona que una altra, no ha de ser necessàriament més agressiva. Pot canalitzar aquest desig de dominància social, que sí que segurament tindrà més que una altra, d'altres maneres per aconseguir la seva fita, que és tallar el bacallà en el seu ambient. I aquí és on hi ha el paper de l'educació. Aquí és on hi ha el gran paper de l'educació com a reconductora, per reconduir molts d'aquests aspectes. Per això també moltes vegades s'acostuma a associar la violència, s'acostuma a associar,
Segons les estadístiques, hi ha molts més homes que cometen actes de violència o d'agressivitat que dones. Bàsicament perquè la testosterona és una hormona, es diu que és masculina, no, la tenim tots, homes i dones, tots tenim testosterona, però de mitjana els homes en tenim una miqueta més que les dones. Vale? Per tant, això afavoreix aquestes diferències estadístiques. Vale? I aquesta foto d'aquí el que fa és reflectir doncs, aquestes diferències. Un altre aspecte on es genera on es pot generar agressivitat, i és el grupalisme. El grupalisme es basa en el que s'anomena el cervell social. Bàsicament, la idea és que reconeixem els membres del nostre grup i els enfrontem, els confrontem amb els membres dels altres grups. Les persones som una espècie grupal, vivim en grups. Els ximpanzés viuen en grups únics, és a dir, hi ha un grup de 20 o 25 individus i allà n'hi ha un altre, molt bé. Nosaltres fem grups molt més flexibles. Jo puc ser del grup Col·legi Oficial de Biòlegs i sentim molt identificat amb els altres biòlegs, puc ser del grup doncs, Ciutadà de Catalunya, n'hi ha molt identificat amb tots els catalans, puc ser del grup motorista perquè m'agrada molt anar amb moto i puc compaginar perfectament bé tots aquests grups. Vale. Però el que sí que està clar és que el grupalisme, que és molt útil per la supervivència com a espècie, o ho ha estat fins ara, si més no, té una doble cara amagada. I és que implica una regla de doble moral. Perquè un grup es mantingui, els propis individus perceben diferents els seus els membres del seu mateix grup que els membres de l'altre grup i apliquen comportaments diferents. Som molt més tolerants amb els errors dels membres del nostre grup que amb els dels altres grups. Tendim a col·laborar molt més, a ser molt més altruistes amb els membres del nostre grup que amb els dels altres grups. I en el moment en què hi ha qualsevol litigi, qualsevol fricció, ens tanquem en el nostre grup i l'enfrontem amb l'altre grup. I aquests enfrontaments poden, no sempre, però poden acabar amb actes d'agressivitat o de violència, diguem-ne com vulguem. Per resoldre justament doncs, aquests confrontaments. Qui controla el cervell social? L'oxitocina. Entre altres hormones i altres i diversos mecanismes neurals, l'oxitocina, que sempre s'ha tingut per una hormona femenina, és l'hormona que estimula la producció de llet després del part, la dilatació del canal del part, estimula que les mares se sentin ràpidament atretes amb instint protector cap al seu fill, si no hi hagués aquest instint protector instintiu, doncs no sobreviuria cap nen, no? Però de fet la tenim tots l'oxitocina, tant homes com dones. Els homes en tenim de mitjana menys, que això no vol dir que potser hi hagi homes que en tinguin molta més doncs, que moltes dones, però de mitjana en tenim menys. L'oxitocina és el que genera aquest sentiment d'unió amb el propi grup. No? Hi ha uns experiments molt bonics que es van fer, hi ha uns experiments clàssics amb població penitenciària, però n'hi ha uns de més recents en els quals es va agafar alumnes d'una universitat i se'ls va agrupar de forma completament artificial en diversos grups per fer un treball. De forma completament artificial vull dir que no es va tenir en compte ni el seu nivell d'estudis, ni els seus gustos, ni les seves aficions, ni el sexe, ni el grup ètnic, que es va fer als Estats Units, en un lloc on hi havia barreja doncs, d'hispans, afroamericans i euroamericans, no sé per què els americans de pell blanca no en diuen euroamericans i els de pell negra en diuen afroamericans, no ho he entès mai, però bueno, és una d'aquelles coses, eh? Com un brasiler mata, i què, que sigui brasiler, però els van agrupar sense tenir en compte res d'això i els van deixar treballant junts durant uns dies. A l'acabar aquests dies els van passar un test d'interacció social i sense excepció tots trobaven més fiables, més simpàtics, més col·laboradors, més de tot el que és bo els membres del seu propi grup que qualsevol dels membres de l'altre grup. I això no hi va haver cap excepció.
El cervell social fa això, que ens identifiquem tant amb el nostre grup que el contraposem excessivament, potser, amb un altre grup. És el que l'Eduard Carbonell, aquest antropòleg social de la Rovira i Virgili, diu que hauríem de començar a pensar a abandonar el grupalisme o el tribalisme i pensar més com a globalitat de comunitat que ocupa tota la terra i punt. És molt fàcil de dir, però el nostre cervell continua sent grupal. Falten molts milers d'anys perquè evolutivament una cosa pugui canviar. I això també es veu, aquest és un article que vaig publicar al Punt Avui, just la setmana passada. És un treball molt, molt curiós, on es veu, per exemple, em vaig estar parlant ahir amb els meus alumnes d'un màster, aquí tinc un alumne del màster, i em vam estar parlant ahir justament sobre això, que justament aquesta afició que tenim per la nostra bandera, dins del cervell, és l'oxitocina qui la potencia. Quan nosaltres veiem la bandera que considerem nostra, sigui la que sigui, l'oxitocina fa que sentim unió cap a aquella bandera i tot el que nosaltres li atribuïm, tant si és real com si no ho és. I si tenim litigis amb un altre grup humà que té una bandera diferent, sentim tot el contrari quan veiem aquesta altra bandera diferent. Això també explica moltes coses de situacions actuals, però també, sobretot, sobre aquest comportament humà de confrontació entre grups. Un altre aspecte on hi ha agressivitat és, òbviament, en la defensa. Ho he posat aquí, em va fer molta gràcia aquesta foto del gat mossegant el pobre gos amb una cara d'espantat, que déu-n'hi-do. En el fons és un acte de defensa, vés a saber què li havia fet el gos abans, i per descomptat, com no, doncs la defensa no només de la família, d'aquells més propers, sinó del propi grup, pot també activar aquests mecanismes de defensa. Però sempre mediatitzats per aquestes estructures que aquí estan en vermell, que són les amígdales, on es generen aquestes emocions. Per això la defensa és instintiva, sorgeix. I després dius, ai, què he fet moltes vegades, si no feia falta, si no passava res. Però ja ho has fet. Clar, això podria explicar molts casos d'agressivitat, diguem-ne, lleu. Jo puc defensar la família, donar una espenta a algú que penso que els hi vol fer mal, però no em cal matar-lo. Però en canvi sabem que els assassinats, malauradament, existeixen. Què cal per fer aquest pas d'una simple defensa agressiva a un acte molt més greu, terriblement greu, com pot ser un assassinat? Doncs aquí també el cervell en juga una mala passada. I en juga una mala passada perquè podem ser assassins perquè som creatius. I som creatius perquè sense creativitat no haguéssim sobreviscut com a espècie. De fet, ni tenim urpes, ni dents, ni res, sobrevivim perquè som creatius. Per què dic que la creativitat està també darrere, ara ja sí, parlo de violència? Doncs perquè som capaços de fer una cosa que pràcticament cap altre animal pot fer. El ximpancé és una mica també, i ja hem vist que també són capaços de matar-se entre ells quan els interessa. Podem despersonalitzar les altres persones. És allò tan típic, nosaltres podem dotar, i tots ho hem fet quan érem nens i tenim fills, ho sabem, podem dotar de consciència, de vida, de qualitats humanes, un simple objecte com una nina, o un tren, o un cotxe, és igual, però els tractem com si fossin realment persones, o podem conferir a una pedra propietats divines, i del mateix temps podem considerar una altra persona, que també és un ésser humà, per això té aquestes fotos perquè la samarreta posa human being, com un simple objecte. I de fet aquesta despersonalització és el que permet, per exemple, els assassinats premeditats. Jo no veig aquella persona com una persona, és un objecte. Els genocidis. Jo no veig aquell grup humà com a éssers humans. Són un objecte que em fan nosa pels meus objectius, siguin els que siguin. I per tant els puc matar, anava a dir alegrement. Ja m'enteneu. És a dir,
puc cometre un acte de violència sense pensar que és també un altre ésser humà. La major part d'animals no es maten entre ells. Tenen reaccions agressives, els cèrvols aquells que hi havia abans amb les banyes, però gairebé mai acaba amb la mort de ningú. Quan un es retira, perquè veu que no és tan fort, l'altre no l'empaita fins a matar-lo. Les persones a vegades sí que ho fem. Empaitem el que fuig fins a matar-lo, perquè l'objectiu no és que fugi, és eliminar-lo, perquè no el veiem en aquell moment com un ésser humà. I això, aquesta creativitat, sorgeix d'una altra part del cervell, l'escorça prefrontal que tenim doncs, aquí davant, que és on deia que hi ha les parts més elaborades del nostre pensament. Tot això també ho hem reconduït, eh? No us penseu que socialment tot això s'ha reconduït i molt. Per exemple, les lluites ritualitzades. Des del punt de vista neurològic del funcionament del cervell, un partit de futbol o un combat de sumo no és res més que una lluita ritualitzada. Dos grups que s'enfronten amb unes normes estrictes que garanteixen que ningú en sortirà malparat, si no és per un accident, una puntada de peu, sense voler que li trenca doncs un os a l'altre. Però és una lluita ritualitzada. I com sabem que és una lluita ritualitzada? Doncs perquè s'ha analitzat l'activitat del cervell durant un partit de futbol, abans d'un partit de futbol i després d'un partit de futbol, en els jugadors i en els espectadors, i els neurotransmissors són les substàncies que comuniquen les neurones entre elles, ara en parlaré tot seguit, i les hormones que s'activen i les xarxes neurals que estan actives són les mateixes que si fos una lluita a vida o mort. Les mateixes. Passa que, com que tenim unes normes socials, que és el que acota moltes vegades aquesta manifestació agressiva, doncs el partit acaba amb uns guanyadors, uns que no guanyen, els guanyadors estan eufòrics una sèrie de dies, tenen la testosterona més alta perquè són dominants, han dominat socialment, tant els jugadors de l'equip com els seguidors d'aquell equip, i els altres se'n van amb la testosterona molt més baixeta perquè són els que han perdut i no dominen socialment després d'allò. Però no només fem això les persones, eh? Com deia abans, també som capaços de tenir molta empatia. De fet, sense empatia no podríem viure en societat. L'empatia què és? L'empatia és poder interioritzar i comprendre el que veiem, els sentiments o les emocions que veiem en els altres. Jo sóc. Podem ser empàtics amb el dolor d'una altra persona i podem notar el mateix dolor que sent ella per alguna cosa. Si no fóssim empàtics no podríem viure en societat. Quan jo veig una persona que pateix, ja no li dic segons què, no li faig segons quina broma perquè m'engegarà dida. Vale? I això em permet que continuem vivint en parella, en societat, amb el que sigui. Vale? El que també té una doble té dues cares, l'empatia. I és que som molt empàtics amb el nostre grup, però no necessàriament som empàtics amb els altres grups. Perquè en part l'empatia també té una important base cultural, amb les expressions del rostre, amb els gestos, amb... No sé si heu anat mai a la Índia, per exemple, els indis, quan t'han de dir que sí per alguna cosa, no fan així, no fem nosaltres, fan una espècie de moviment així amb el cap, que fins que no ho endevines, penses, tots em diuen que no, digui el que digui. Bueno, és molt més difícil ser empàtic amb una persona d'un altre grup per aquestes petites diferències que són simplement culturals. Però això, en el fons, reforça la vida de grup i ben entrenada ens pot ajudar a comprendre, a ser empàtics amb els altres grups. Per descomptat, cooperem. Cooperem des de molt abans de la nostra espècie. De fet, les primeres dades de cooperació en el nostre llinatge són de l'Homo erectus de fa 2 milions d'anys, on s'ha trobat, per exemple, el crani d'una persona que va viure bastants anys sense dents. En una època on no hi havia tòrmics per trinxar la carn, vol dir que algú li mastegava el menjar per ell, vale? Durant anys. I això vol dir no només que li portaven el menjar, sinó que li mastegaven, etcètera, etcètera. Això és cooperació dins el mateix grup. Tot això ens porta a que de forma instintiva, aquest fet de que
L'agressivitat és consubstancial a nosaltres, ens porta sobretot a que de nens assagem amb l'agressivitat. Cal assajar-ho perquè forma part del programari bàsic del nostre cervell. Que es pot aprendre, que es pot modular, que es pot... Esclar que si l'aprenentatge, ara ho veurem, és la part clau al final de tot aquest procés. Però d'instint portem aquestes emocions agressives. Moltes vegades m'han preguntat, i aleshores que els nens juguin amb jocs, amb videojocs d'aquests d'agressivitat, amb armes, amb espases, amb no sé què, fins i tot la Lego aquesta, que és per nens de 7 a 14 anys, per tant 7 anys, la franja baixa, doncs, amb pistoles, amb espases, amb no sé què, això no els estimula de grans a ser més agressius? La resposta és depèn de com els eduquem. Vull dir, ells han d'assajar amb l'agressivitat. Si nosaltres reconduïm això cap a dir, sí, sí, per defensar-te, fantàstic, però per fer mal, perquè si no, en el fons, estem afavorint una societat menys agressiva. Han assajat amb l'agressivitat i han entès, tard o d'hora, que serveix per unes determinades coses, però no per tot. ¿Vale? A mi em preocupen més algunes pel·lícules com aquesta, no sé si la coneixeu, segur, és l'Indiana Jones, que no sé si les heu vist, les pel·lícules de l'Indiana Jones, però mata dotzenes de persones a cada pel·lícula, pel·lícules que miren els nens perquè no estan restringides per edat o 6 anys o aquestes coses així, sempre amb un somriure a la boca. Clar, que el protagonista mati altres persones amb un somriure a la boca, o estem nosaltres darrere per fer-los entendre que no funciona, que no hauria de funcionar així, si més no, o la imatge, quan un empatitza, perquè empatitzem també amb els personatges de la pantalla, eh? No han de ser persones físiques, en podem empatitzar amb una foto, podem empatitzar amb una pel·lícula. Doncs què empatitzem? Ostres, que divertit és matar. Aquest era el del temple el temple maleït. Doncs que divertit deu ser matar aquests que arrenquen el cor les persones de viu en viu, que és el que passava en aquesta pel·lícula. A mi m'agraden molt. M'agrada molt mirar pel·lícules de violència. Suposo que és de formació professional, però bueno, és igual. Sempre els hi trobo alguna part interessant. Sigui com sigui, deia, l'agressivitat és una emoció, sorgeix espontàniament, però un cop ha sorgit, el cervell la filtra. No el primer impuls, que seria donar l'espenta, fer un bot, aquest no el podem controlar, i ja està bé que sigui així, funcionem així. Però a partir d'aquí, el segon pas, aquest sí que el podem controlar, perquè ja passa per la part d'aquí davant del cervell, d'escorça prefrontal, que és on hi ha el raciocini. I això és el que cal, entrenar el raciocini. L'he de dir, a veure, ja m'he apartat, penso una fracció de segon què faig ara, abans de continuar fent el que sigui. I això se sap, aquesta és la part que ho controla, doncs en alguns casos clínics, com és aquest, el primer que es coneix és aquest, un senyor que es deia Phineas Gage, no sé si coneixeu aquest cas, era un treballador del ferrocarril que es dedicava a posar els cartutxos de dinamita per anar obrint pas, per fer vies noves. Bàsicament, la taladradora feia el forat, posaven el cartutx i la seva feina era agafar una barra de ferro, que és el que té... No sé per què assenyalo la pantalla aquesta, perquè no la veieu vosaltres. És això que té aquí, vale? I amb això empenya la dinamita fins al final. Treure la barra i una altra l'encenia. Doncs bé, un dia, el dissortat Phineas Gage, al moment en què empenyia avall, va petar el cartutx de dinamita. La barra de ferro va sortir disparada, li va travessar el crani seguint aquesta trajectòria, que aquí el crani es conserva, vale? I se li va emportar l'escorça prefrontal on hi ha el raciocini. Va sortir tan ràpida la barra que li va cauteritzar la ferida al mateix instant de fer-se, per tant no va morir de sagnat, no va morir, va sobreviure molts anys més. La barra va volar 200 metres més després de travessar-li el crani, perquè feu la idea de com anava, i recentment s'ha reconstruït quina part del cervell se li va endur, i va ser la part aquesta. Doncs bé, aquest senyor va continuar mantenint totes les emocions, però sense cap control. Quan sentia odi per algú, el manifestava amb tota la violència del món. Igual que quan sentia
afinitat per algú, l'abraçava i el petonejava sense cap mena de control perquè no podia controlar les seves emocions. Vale? Ara torno aquí una mica a com es forma aquesta zona. Abans, però, un altre aspecte, i és, deia, l'amígdala genera les respostes emocionals, generalment davant de situacions de perill, generalment, o unes són les situacions de perill. I aquí hi ha una altra cosa que ens diferencia els uns dels altres, i és què considerem una situació de perill. Potser el que alguns considerem un perill, altres no consideren un perill. Hi ha persones, per exemple, que mantenir la mirada fixa, penetrant, és una amenaça tan gran que han de reaccionar amb agressivitat. Ho consideren una amenaça a la seva supervivència. I d'altres, que no. De diverses vegades, no sé, ens hem creuat la mirada tu i jo, i jo només he dit amenaçat. No, espero tu tampoc, no? Però, vale. Però en canvi hi ha persones que això no ho podrien suportar de cap manera. En part hi ha gens que controlen això. Tampoc no sempre responem de la mateixa manera, deia, l'aprenentatge és important, però la nostra constitució genètica també, i això vol dir que no tothom respon igual davant d'una situació d'amenaça. Què depèn? De què depèn aquesta resposta més o menys agressiva? De moltíssims factors diferents. Les situacions personals, a cada moment, no responem de la mateixa manera ara, que a la nit, que al matí, que avui, que demà, davant d'una mateixa situació. Potser avui ens hem barallat amb el nostre cap i estem especialment allò, eh? I demà estarem un dia feliços perquè tot ens ha anat bé. No ho sé, no? També influeix molt l'alcohol i altres drogues. Bàsicament, un dels efectes de l'alcohol i qualsevol altra droga és disminuir la capacitat de treball de l'escorça prefrontal. Per tant, les emocions surten a raig. No les podem controlar. Vale? L'aprenentatge, per descomptat, recordeu aquella fletxa que anava de l'amígdala cap a l'hipocamp, que és on hi ha la gestió de la memòria. Els gens, ara seguit en parlo, les hormones, les xarxes neurals, els models culturals i altres paràmetres de comportament. Parlem de gens. Tenim 24.000 gens cadascú de nosaltres. De fet, el doble, 48.000, però estan repetits. En tenim 24.000 de cada tipus. En tenim dos de cada, el que hem heretat del pare i el que hem heretat de la nostra mare. Tots tenim tots 24.000 gens, però no tots tenim les mateixes variants d'aquests gens. Cada gen pot presentar moltes variants diferents. Si no, tots seríem o rossos o morenos, o de pell clara o de pell fosca, o de grup sanguini A, però no, sabem que hi ha grup sanguini A, B, AB, són variants d'aquests gens. Bé, hi ha gens que intervenen amb el comportament perquè d'alguna forma estan relacionats amb com funciona el cervell i el comportament sorgeix del funcionament del cervell. Aquests gens també presenten variants. Un cas, un exemple. Un dels gens més estudiats és un que s'anomena MAOA. És la monoamina oxidasa A, perquè tenim també la B. Vale? La seva funció és degradar un neurotransmissor que s'anomena serotonina. Es genera dins del cervell per comunicar unes neurones amb les altres. Si estigués massa temps per allà al mig, hi hauria una sobreestimulació. Per tant, aquest enzim el que fa és, un cop ha fet la seva funció, ràpidament el destrueixo. No hi hagi cap circuit. Aquest gen presenta dues variants principals, en presenta moltes, n'hi ha més de 20 identificades, però n'hi ha dues de principals. La que s'anomena variant llarga, que és més llarga, i la variant curta, que és més curta. Aquest gen s'ha vist que està relacionat amb la impulsivitat agressiva, amb la facilitat que tenim per reaccionar de forma impulsiva amb agressivitat. Però en funció de l'ambient, i per això el poso aquí, perquè barreja el que és l'ambient, l'aprenentatge, el que nosaltres vulguem, amb aquesta constitució genètica. La gent que té la variant llarga, tant si l'ambient és propens a un clima, és a dir, un ambient de tranquil·litat, com si és un ambient propens a la violència, tots sabem que hi ha ambients que
són propensos cap a la violència, doncs tant si és l'un com l'altre, són persones especialment atemperades, que no vol dir que no es puguin comportar amb agressivitat, no, però generalment intenten no respondre amb agressivitat. Els que tenen la variant curta, si l'ambient és tranquil, ells no es nota cap diferència de comportament respecte als de la variant llarga. Però si l'ambient és procliu a la violència, són persones amb una gran predisposició a actuar amb agressivitat, a tenir comportaments violents. Vale? Per tant, l'ambient, repeteixo, continua sent crucial, però saber aquestes diferències és també important per poder entendre per què no tots ens comportem de la mateixa manera. De fet, l'agressivitat o la impulsivitat i la reacció agressiva, que serien les paraules més tècniques, presenten el que s'anomena una heretabilitat en adults del 45 al 50%. Què vol dir això? Vol dir que aproximadament la meitat de les diferències que hi ha entre una persona i una altra és deguda als gens. És deguda als gens. Clar, la meitat vol dir que deixa l'altra meitat a l'aprenentatge, a les experiències personals, a la biografia de cadascú. Vale? No és només l'ambient d'ara, és què hem viscut quan érem nens, quan érem adolescents, quan tot això ens va dotant d'experiències que ens condicionen cap a un tipus de comportament o cap a un altre. Però la meitat la tenim en els nostres gens. En els nens és una mica menor, perquè els nens són més influenciables. Per tant, un nen predisposat a ser tranquil en un ambient violent es comportarà de forma més violent. Vale? Però en adults és d'això, del 50%. Tenim moltíssims gens implicats en aquests aspectes del comportament. Sí. És que he vist que hi havia una diferència en l'atracció al risc molt marcada. Sí. Sí, sí, no anava a comentar, però sí, és això, bueno, perquè he reciclat algunes diapositives d'altres xerrades. Això en parlo quan parlo, per exemple, de terrorisme. Després posaré un exemple si tenim temps i si no em feu fora, però posaré un petit exemple de terrorisme. En el terrorisme, un dels aspectes que tenen en comú els terroristes que cometen l'acte, no els que manen, els que cometen l'acte, és que tenen atracció al risc. I l'atracció al risc també té un component genètic important. En els homes, aquesta heretabilitat, aquest component genètic és del 55%, però en les dones és només del 14%. Vale? La cosa explica també que moltes vegades, en general, hi hagi més homes predisposats a cometre actes terroristes que no pas dones, que no vol dir que no hi hagi dones, per descomptat. Però és això. Això té a veure amb les hormones, amb l'oxitocina i la testosterona. La testosterona, dominància social, per tant, el terrorista té atracció al risc i, a més, vol que se'l vegi molt i fa la gran barbaritat perquè així se'l veu. Vale? La dona té de mitjana més oxitocina, per tant és més sentiment d'unió amb el grup, menys atracció al risc, per tant doncs, tot més o menys lliga. Deia que hi ha moltíssims gens implicats, perquè això d'aquí és el final d'una neurona i el començament de l'altra. Hi ha molts gens implicats perquè hi ha els gens que fabriquen els neurotransmissors. És la substància que passa d'una neurona a la següent per dir-li el que sigui. Vale? Doncs hi ha els gens que els fabriquen, i hi ha diversos, hi ha una dotzena de neurotransmissors diferents. Per tant, el gen que el fabrica, els gens que els empaqueten i els deixen a punt. Cadascun d'aquests gens té diverses variants. Pot ser que una persona fabriqui més serotonina i, per tant, serà més feliç que una que en fabriqui menys. La serotonina està relacionada amb el sentiment de felicitat. Vale? Els que ho empaqueten ho poden empaquetar pitjor o millor, els gens que fan que s'alliberi, que poden fer que s'alliberi més ràpid o més lent, els gens que ho reben, pot ser que aquí hi hagi receptors esperant rebre, que són com unes antenes, pot ser que n'hi hagi molts i amb menys senyal tinc més rebuda, vale? Com si posés un amplificador, o pot ser que en tingui menys. Després aquest senyal viatja per dins de la neurona fins al nucli, on això estimula que
que continuï passant. Per tant, els gens que controlen aquest transport i els que ho degraden per aquí al mig, un cop ja han fet la seva senyal, la seva funció, com el que parlava abans. Per tant, la situació és molt complexa. Això vol dir que no es pugui parlar, i per això deia que posava aquell exemple del grup sanguini B i la suposada agressivitat dels taiwanesos, que no és tal, per descomptat. Que aquests estudis genètics, en aquest cas, el que han de fer és estigmatitzar ningú. En el cas d'aquest, per exemple, de Mauà, que una persona tingui la variant curta no garanteix que sigui més agressiu que un que tingui la variant llarga, perquè és un de molts gens. I els altres com són? Vale? Per un gen, per una dotzena de gens, fins i tot per tots els gens, no s'ha d'estigmatitzar, i això és una cosa que els genetistes que treballem amb això repetim mil vegades, a ningú, perquè a més ja també l'envien darrere, però sobretot aquest merder de gens. N'hi ha molts, aquí hi ha una llista, com que això ho deixo penjat, és igual, tota una colla de gens, fixeu-vos quants que n'han sortit, molts, a vora 40-50 gens s'han identificat relacionats amb això. Però hi ha més aspectes amb la genètica, i és que tots tenim tots els gens, tots els gens estan a totes les cèl·lules del nostre cos, però no tots els gens funcionen a totes les cèl·lules del nostre cos. A cada cèl·lula funcionen només els gens que necessita per allò que ha de fer ella, no? Per tant, hi ha una regulació sobre quan, com, en quina intensitat han de funcionar els gens. En aquesta regulació intervenen unes proteïnes, s'anomenen factors de transcripció, que no estan moltes en aquella llista d'abans, però que si l'activació no es produeix de forma correcta, potser el gen aquest d'aquí jo el tinc per ser una persona molt pacífica, però si no l'activo bé, doncs no ho seré. Vale? Per tant, encara és més complicat que no pas tota aquella llista de gens que hi havia. I aquí hi ha un cas, per exemple, aquest d'aquí, el gen MAOA, que parlava abans, doncs té una sèrie de factors de transcripció, un d'ells s'anomena SIRT1, i s'ha trobat en persones amb un MAOA llarg, però especialment propenses a l'agressivitat perquè tenen problemes a produir doncs, aquest altre factor que hi ha aquí. Vull dir que el sistema és complex per poder interpretar-lo ara. Quan ho coneguem tot, no sé, 20, 30, 50, 100 anys, no ho sé, potser sí que podrem fer prediccions més acurades, no ara encara. A més, els gens, per funcionar moltes vegades, es produeixen el que s'anomenen modificacions epigenètiques. Se n'ha parlat molt, sobretot relacionades amb el càncer i amb altres patologies. Aquí a Barcelona tenim el crac número 1 mundial d'epigenètica i càncer, el doctor Manel Esteller. Però no només amb malalties d'aquestes, sinó també amb el control dels gens del nostre cervell. Precisament aquest d'aquí, SIRT1, pot presentar modificacions epigenètiques. Què són? Són marques que es fan en els gens i que regulen com funcionen. Venen a ser com els senyals de trànsit d'una autopista. Jo puc tenir una autopista sense cap senyal de trànsit, a Alemanya hi ha autopistes de velocitat il·limitada i puc anar tan ràpid com jo vulgui. Però si poso una senyal que posa 120, suposant que som tots respectuosos, aniré a 120. És la mateixa autopista, però aquest senyal, un senyal epigenètic que puc posar i treure, em diu 120. Si ara ve algú i diu no, 80, perquè si no es fa massa contaminació, el canvio i poso el de 80. Vale? Venen a ser com senyals de trànsit. La gràcia està en aquestes modificacions epigenètiques que passen a moltíssims gens d'actuació cerebral, es formen com a resposta a l'ambient. És la forma d'adaptar el funcionament dels gens a l'ambient en què estem. Doncs bé, s'ha vist, per exemple, hi ha casos molt frapants, jo ho trobo que ho són molt, s'ha vist, per exemple, que els nens que de petit han patit abusos, bàsicament abusos sexuals, es fan unes modificacions epigenètiques específiques en els seus, en un gen del receptor dels glucocorticoides, és un altre tipus de neurohormona cerebral, que fa que de grans siguin més propensos a la depressió, a les addiccions, al suïcidi i a l'agressivitat.
Vale. Això no està escrit en els gens, ho fan els gens, però no està escrit en el gen, és l'ambient qui ho fa. Tornem a la gran importància de l'educació. I es fa sobretot a la infantesa, que és quan ens adaptem allà on hem nascut. No és el mateix néixer aquí que a Alaska. En termes metabòlics, aquí fa calor i a Alaska fa fred. Per tant, allà es fan modificacions amb gens del metabolisme que afavoreixen generar més calor per no morir-te congelat. I això se n'han trobat moltes associacions d'aquestes. N'hi ha un, per exemple, que relaciona traumes infantils amb 362 modificacions d'aquestes respecte a individus que no han patit traumes de nens. Moltes vegades són traumes que no són ni d'aprenentatge, per entendre'ns. No és allò que socialment s'ensenya, s'aprèn a les escoles, a la família. No és un succés puntual traumàtic. Per tant, la biografia moltes vegades atzarosa de cadascú. T'has trobat el dròpol que t'ha fet mal o no te l'has trobat. Bàsicament seria això. A més, deia, quan nosaltres tenim aquestes emocions preconscients, després passen pel filtre del raciocini. Com funciona aquest filtre? Funciona en base a l'activitat de neurones, però són unes neurones que la seva connectivitat no ve predeterminada genèticament. Però és biològica, i un cop està establerta costa molt fer-la enrere, però no és genètica. M'explico. Les neurones es connecten com les formigues quan van a buscar menjar. Bàsicament, una neurona emet una prolongació i contacta la neurona que troba per l'altra banda. Si l'altra neurona està activa, la connexió es manté i assaja. Per això els nens ho assagen tot. Ja l'etapa fetal assagen. Les patades que donen i tot això estan assajant els moviments per quan neixin. Si aquesta connexió és útil, es consolida i es manté. I si la connexió no reporta cap benefici, remet. Vale? Si a més la connexió és especialment útil, fa una substància en el lloc de la connexió, s'anomena neurotrofines, vol dir menjar per les neurones, que atrau altres connexions cap allà per consolidar-ho encara més. I això és el que fa l'aprenentatge. De fet, l'aprenentatge es basa en establir, potenciar determinades connexions. Què vol dir això? Vol dir que aprendre a gestionar els conflictes que poden generar agressivitat de forma no agressiva fa que, passat aquest preconscient, on s'ho pensi millor. I no aprendre a gestionar això implica generar persones amb més capacitat, amb més potencial agressiu. Vale? Per tant, és biològic. I un cop està fixat, costa molt de desfixar. Per tant, una persona educada en un ambient agressiu ho tenim molt difícil perquè deixi de ser agressiu d'adult, perquè ja té això prefixat. S'ha de fer de nen. I de nen, els adolescents ja bastant xungo també. La veritat. La veritat, com sigui, encara es pot fer molt, però costa més. Vale? Finalment, també tenim les anomenades neurones mirall, importantíssimes per la vida en societat i per reproduir models d'agressivitat. Les neurones mirall ens permeten reflectir dins nostre el que veiem en els altres. No sé, imagineu-vos que esteu veient una pel·lícula, un drama d'aquests lacrimògens on passen totes les desgràcies del món. Ens entren ganes de plorar. Potser no acabem plorant, però ens entren ganes. Per què? Perquè dins nostre aquestes neurones mirall s'activen de la mateixa manera que si fóssim nosaltres els que estiguéssim en aquella situació dramàtica. S'anomenen mirall perquè és un reflex de la realitat. Això és el que ens permet primer aprendre com aprenen els nens a anar en bicicleta. Perquè algú els diu puja el peu, baixa l'altre, puja aquest, baixa l'altre. No, senzillament un dia s'enfilen a la bicicleta i comencen a pedalar, com han après a fer aquest moviment així si ningú els hi ha ensenyat, per observació. Dins el seu cervell, les neurones, en aquest cas motores, ja han reproduït aquest moviment mil vegades, sense haver-lo fet mai, i quan es connecta, doncs el saben fer. Doncs amb els sentiments passa exactament igual. Vale? Sentiment, racionalització de les emocions. Per tant, un altre aspecte, treballar els sentiments, treballar aquesta racionalització a través d'aquesta imitació pot potenciar
o disminuir el nivell d'agressivitat de les persones. Vale. L'estrès, el gran enemic de tot això, perquè l'estrès el que fa és que l'estrès dona urgència al cervell. El cervell interpreta sempre l'estrès com una amenaça. Per tant, tenim més tendència a respondre preconscientment, directament, que no pas a filtrar-ho a través d'aquesta part del raciocini. Quan és amb adults, quan deixem d'estar estressats, el raciocini torna. Però amb els nens, això és un article que vaig publicar també fa un temps, l'estrès infantil, com que és el moment que es fan les connexions en aquesta zona, pot fer que mai s'acabin de formar per permetre un raciocini elaborat, perquè tot és urgència. Vale? Per això l'estrès infantil és el gran enemic de qualsevol programa que el que pretengui sigui reconduir situacions agressives cap a situacions de menys agressivitat. Bueno, me'n salto un parell, que és igual. Tenia dos casos concrets, violència de gènere i terrorisme, però també me'l salto perquè més o menys ja ho he anat comentant tot. En el cas, per exemple, de la violència de gènere, bueno, dic que m'ho salto i començo a explicar. Ja us he dit que m'agradava molt parlar. En el cas, per exemple, de la violència de gènere, s'ha vist que molts agressors, no tots, però molts, tenen una relació testosterona-cortisol. El cortisol és una hormona de relax, vale? O indueix benestar. Testosterona-cortisol molt més elevada que les persones que no han comès cap agressió. Estem parlant d'agressors domèstics convictes, per tant que l'han feta molt grossa. Vale? I una quantitat de serotonina, que és l'hormona del benestar, especialment baixa. Vale? Genètic o per aprenentatge? Connexions neurals, neurones mirall, etcètera, etcètera. Bueno, dependrà de cada cas, possiblement una mica de cada, un cas sigui un cas sigui l'altre, però això pot explicar per què en molts casos les moltes teràpies que es fan amb aquests agressors no acaben funcionant, perquè ja està la connexió prefixada. Vale? Vol dir això que no podem fer que funcioni? No. Vol dir que si sabem exactament quines neurones s'activen quan ell té aquest desig de fer mal i quines s'activen quan ell pot aprendre a no fer mal, podem planificar millors estratègies per activar el que toca i deixar-nos d'estar d'activar altres coses que no l'afavoriran per res. Estem en disposició de fer això? No, no, malauradament no. Però a base d'anar treballant, que ho esperem, almenys és la nostra esperança, és que sí, que podrem anar fent això. Vale? I en el cas del terrorisme, bueno, deia, terrorisme n'hi ha de molts tipus, hi ha els que s'anomenen els llops solitaris, són persones que sempre tenen un trastorn mental associat, aquí hi ha uns casos doncs, dels Estats Units, que és on s'ha estudiat més això, sempre hi ha un trastorn mental associat darrere d'aquests. Curiosament, molts líders totalitaris tenen el mateix trastorn mental que els llops solitaris, però són persones, hòstia, no me'n recordo mai de la paraula i me l'haig d'apuntar sempre, perdoneu, amb molt carisma, no sé per què la paraula carisma no em surt mai, és igual. Bueno, són persones molt carismàtiques, per tant transformen aquella patologia en una inèrcia que pot arrossegar pobles sencers, vale? Aquí hi ha uns quants dels que hem passat pel món. Mentre que els que cometen l'acte terrorista, ja estic, els que cometen l'acte terrorista són persones, casualment, aquell que porta la bomba dosada i es posa al mig d'una escola i la fa petar, i generalment no tenen cap patologia mental. Per això deia, oblidem-nos d'estigmatitzar les patologies mentals. Que n'hi ha que la tenen, sí, bueno, i els tractarem si sabem quina és i sabem com tractar-la. Però molts no. Aquests són persones especialment dogmàtiques, per tant, poc raciocini. Tornem a clau, la part del raciocini. Crèdules, tenen afecció al risc, vale? I són molt empàtics. I això sorprèn molt. Són molt empàtics, però no empatitzen amb la víctima, perquè és d'un grup que han despersonalitzat. No el veuen com un ésser humà. És un objecte que cal eliminar. Empatitzen
amb els seus correligionaris i el seu sacrifici és en benefici del seu grup. Ells ho viuen com un acte de màxim altruisme. I això sobta molt, però el cervell funciona així, què hi farem? Entendre'l, entendre'l per poder-nos avançar a aquests actes. Bueno, casualment molts líders polítics han tingut trastorns mentals també. S'ha fet un estudi, és l'únic que hi ha fet, als Estats Units, des de la fundació dels Estats Units, des de la seva independència fins l'any 74, el 49% dels presidents tenien alguna patologia mental. Van ser fins al 74, però no agafant-ne cap de viu, no fos cas que es fiquessin en un embolic. Els tres líders que van resoldre la situació després de la Segona Guerra Mundial, dic resoldre amb un cert eufemisme, però bueno, Churchill, Roosevelt i Stalin, tots tres tenien patologies mentals, tots tres. Bueno, això és una anècdota divertida, per fer-vos riure ja cap al final. Vol dir això que no podem disminuir el nivell de violència? No, no, no. El nivell de violència ha anat disminuint. Hi ha un estudi de fa un parell d'anys que des de l'edat mitjana fins ara les morts violentes han disminuït dràsticament, comptant les guerres mundials, comptant-les en percentatge, òbviament, abans hi havia menys gent i per tant en morien menys també, no? Però en percentatge ha anat disminuint. Per què? Bàsicament pel constructe social. Hem muntat una societat cada vegada més elaborada, més participativa, més democràtica, vol dir amb més implicació personal, això fa treballar la part del raciocini, i que a més hem delegat part de l'exercici de la violència a grups especialitzats de persones, per exemple, l'exèrcit. O de gestió de la violència, per exemple, la policia. Quan ara el veí posa la música a tope a les 2 de la matinada, no agafo una destral de pedra, vaig a la cova del costat i li esclafo el crani. Truco a la policia. Són especialistes en això, ja vindran, ja veuran com està, si estan molt penjats faran una cosa, si només parlant ho arreglen en faran una altra. Per tant, estalviem moltes situacions de violència gràcies a aquesta construcció social. En definitiva, i ja és pràcticament l'última, som agressius per naturalesa i és bo que ho siguem, la supervivència està darrere de l'agressivitat també, som violents perquè som agressius, però perquè culturalment, educativament, podem potenciar-ho o disminuir-ho. Per tant, la solució passa per entendre com funciona el cervell, en casos patològics, dissenyar millors estratègies psicològiques o farmacològiques, perquè no, si és prou greu, però de nivell de base a través de l'educació. I a partir d'aquí, doncs, anar canviant els models a tots nivells, des de l'escola, la ciutadania en general, la família, enfortint les institucions democràtiques, la justícia, els serveis de seguretat, etcètera, etcètera. A través de la recerca, cal fer molta recerca, a través de la reflexió, repeteixo, no ho repetiré més, estimula el raciocini i així podem acabar. No eliminar la violència, no l'eliminarem mai, però sí disminuir-la a nivells cada cop més acceptables socialment. I és possible fer-ho. I poso aquest exemple, que és l'últim. Aquest és un ministre d'Interior durant el règim de l'apartheid sud-africà, Adrian Block, responsable d'assassinats d'activistes pro-igualtat i que ha acabat adonant-se'n, per tant ha acabat reconduint aquesta violència explícita que tenia i reconciliant-se, i aquí ve un dels papers claus, la reconciliació, amb les víctimes amb les que van sobreviure, que és el que s'està veient en aquesta fotografia. Per tant, si en casos tan extrems és possible, amb els casos normals, que són els que trobem més sovint, hauria de ser molt més fàcil encara. I m'he allargat molt, perdoneu, però m'agrada molt xerrar. Gràcies. Al contrari.